El dissabte passat, els veïns del sector 15 van organitzar una concentració en contra de la ubicació de la guarderia. Els veïns manifesten que l'actual emplaçament reuneix moltes deficiències en qüestió de la seguretat i benestar dels veïns i de la pròpia guarderia. No n'hi ha dret de que així vulguin fer una gàbia per pardalets. Perquè si així fan una guarderia, resulta que encaixonen a les criatures en una gàbia i no tenen ni puesto per respirar, ni tenen sol, ni tenen parc per poder jugar. Sent així que així no li venia massa terreno per fer una guarderia conforme Déu mana. L'actual projecte de construcció està posant en contra de l'Ajuntament a molts veïns, que veuen en aquest projecte com les seues vivendes i negocis es veuran greument afectats. Tal és la magnitud que en alguns d'ells preveu tancar el seu negoci al no poder fer front a les pèrdues que pot ocasionar. Sí a la guardería, pero en otra parcela, porque estamos en una zona de población mayoritariamente de matrimonios jóvenes, pero estamos convencidos que la ubicación proyectada no es la mejor para nuestros hijos, porque pretenden encajarla en dos callejones con problemas de acceso para los servicios de emergencias en caso de siniestro, tanto en la propia guardería como en las viviendas y locales. A l'acte s'han acostat per donar suport diversos representants d'associacions i grups polítics, destacant una ausència notable del PSOE. Les paraules, com vegeu avui, n'hi ha una contestació important dels veïns que no estan en contra de la construcció de la pròpia guarderia infantil, que tots sabem la necessitat de la mateixa, de la nova. Per supost, Unió Valenciana també està totalment a favor de la construcció de la nova guarderia infantil, però, com és evident, els veïns sí que consideren, i a més de forma molt justificada, que això va perjudicar, la construcció en aquesta ubicació de la guarderia va perjudicar no solament a les vivendes, sinó també als locals comercials de la zona. Estem d'acord, el Partit Popular està d'acord en que la guarderia fa falta Oliva. Això des de luego, això no es pot discutir. Oliva necesita una guardería porque allí s'han quedat molts xiquets fora del tema. Entonces, lo que sí que volem i demanem és que es minimitzi el mal que es pot fer als veïns. O sigui que això és el que demanem el Partit Popular. Sentar-nos, parlar el que es pot fer i minimitzar al màxim la incomoditat que estem causant o que es pot causar als veïns. O sigui, això és el que tractem nosaltres. Diversos veïns han manifestat públicament i a veu alçada els seus drets com a veïns i part del poble. Dir aquestes paraules per preguntar-li al senyor alcalde si ja ens pot contestar, perquè encara no han passat els 10 dies que ens va dir que ell estava disposta a mirar a veure si hi havia un altre lloc disponible i resulta que per la premsa, en el Levante i en Onda Naranja ja ha dit que no hi ha cap de lloc, que les obres comencen en febrer, que no ens ha fet ningú cas, i a nosaltres no ens ha cridat per telèfon, ni ha vingut a veure-nos, ni sabem res d'ell. Doncs, senyor alcalde, estem ací i té els nostres telèfons. Quan vulgui, benvingut. Aprofitem també per dir-li que si vol, està convidat a un cafè. Si vol el pague jo o el paga el Marta Petes. I pegarem una volteta pel barri, tranquil·lament, xerrant, que vega com està el barri i que vega les condicions que vol fer-lo ell. Doncs està convidat. Ell i tots els del seu consistori. I el senyor Gallardo també està convidat.